Buenos días, queridos amigos. A partir de estos momentos emite Radio La Voz de los Valles, interparroquial, para hacer llegar a todos ustedes los programas más amenos que hemos sido capaces de encontrar. Esperamos que les resulte de su agrado. La Voz de los Valles, una veu en clau de dona que començà a ressonar a la dècada dels 50 i es mantingué com un projecte viu, dinàmic i integrador fins a meitat dels anys 60. Un projecte de ràdio parroquial que amb les veus de Dolores Peñarroja i Teresa Guillem encetà el camí de descobriments i somnis. El senyor Retor el buscaren perquè entonces era la cadena que se dia blanca de la iglesia i buscaren al senyor Retor si volia ficar-la i ficaren una emissora portàtil xicoteta ahí davant de la sacristia i se fica Dolores, que l'alma i vida de la emissora era Dolores. I en acabant volien una altra i això me buscaren a mi i estàvem les dos, però era l'emissora xicoteta. Al veure que tinguia un munt d'èxit i que se feia molt bé, és quan l'ampliaren i la ficaren en l'hogar, però ja emissora gran, en tota la potència i tot. Quan ve la emissora i es comencem a funcionar, pues no se toca el tema cultural com a lo més primordial. No és que fos ajeno, però no era això. Era més la cosa d'alegrar, la cosa de comunicar a la gent, la cosa de fer agradable els moments. Però el principal era que es començaven en música pels que treballaven, música mentre treballa, en després, com era parroquial, fent l'Àngelus, i després una novel·la, en després discos dedicats. Gastaven molt la música clàssica, que estàvem un poquet al loro, així. La Voz de los Valles obria cada dia amb programes com Música mientras trabajas, combinats amb les cançons dedicades que eren la clau de la programació. Ui, programes ne feien molts. Aquí és l'emissora, normalment, només hauríem, pues, se feia de tot. I a les 12 l'Àngelus, en acabant les notícies, per la vespre, discos dedicats. Se feia la pàgina femenina, que la feia doña Olga, una mestra que n'hi havia sigut. Parlem valencià, que el feia Pepe Torral, de quart. Feien teatre valencià també, i el principal, molt de disco dedicat, que entonces estava en moda això. Quan se va instituir la emissora no perguérem de vista que la música era la base. Entonces tenien que fer algo que atraguera i que no cansara. Els discos dedicats eren de pago. N'hi havia persones que tenien corresponsals, diguem, i per fer anuncis o discos anaven, no sé entonces no me'n recordo el que valia cada disco, però n'hi feien molts. La Rita Pavone, música que ens agradava i la música que no ens agradava, que era la que demanava sobretot del barri del Baladre i un altre barri del Port. Jo feia, ja estan els porteños. I també ficar la pata, pues estar a mi hora dins del locutori amb la nostra amiga, ficar ella el disc, dedicar-lo, no recordar d'apagar el micro i estar les tres allí de xatxara i quan no se compte pues estava el micro obert. Veníem a Quartell i anàvem a l'emissora i escrivíem allí el que volíem, el disco que volíem i aquí el dedicàvem, sobretot en les comunions, els cumpleaños. En la memòria col·lectiva de la Vall de Segó, La Voz de los Valles queda ben lligada a la música, una proposta sòlida des d'unes zones que van travessar la mar. La ràdio, dins d'això de València, o sigui d'Espanya, no de València, aplegava a molts puestos. L'únic que no feia era que per al norte, perquè la muntanya tallava la cadena, però per a la mar aplegàvem fins Marruecos i tot això mos escrivien. Una xarxa de corresponsals desplegats per la Plana Baixa, Sagunt, Eivissa i Segorb, entre molts altres llocs, afavoria l'impuls d'aquesta emissora que amb veu ferma creixia dia rere dia, fins al punt que alguns corresponsals es van unir al poble. L'emissora era també un punt de trobada, dinamitzador de la joventut. El que passa és que el meu amic, que era nòvio, s'havia fet corresponsal. I com s'havia fet corresponsal, quan ell venia, que era ja de nit, anàvem i deixava allí que si tenien que gravar els discos pels anys, cumpleaños i totes aquestes coses. I d'això se mantenia la emissora, de lo que aportaven des del port dedicant discos, perquè per això se pagava. Que anàvem molt allí a l'emissora
se reuníem allí, saps? Era com un punt d'encontre per a la joventut. Música, cançons dedicades, informatius, combinaven amb molts altres ingredients culturals entre els quals no faltà la lectura. Una novel·la que era, el nom no me'n recordo, però era de Carmen Laforet. És la primera vegada que vaig sentir parlar d'una escritora que valguera la pena i m'havia marcat molt per llegir novel·les, perquè entonces llegia novel·letes. Però després de sentir llegir, veure aquesta persona com parlaven a l'emissora i com estava escrita aquesta novel·la, doncs me va enganxar la novel·la que encara més s'ha perdut. Sempre Dolores feien novel·les, ja les llegia i les narrava i ho feia tan perfecte la Dolores que llegia en una perfecció i una veu tan bonica i tan agradable. Amb Teresa Guillem i Dolores Penyarroja van aprendre a moure's entre micròfons i LPs Àngels Navarro i Encarna Ribelles, les dues locutores que ampliaren la veu de la dona de les valls. La nostra amiga Àngels, que per desgràcia ja no està així, era una de les primeres locutores que tenia molt entusiasmo en participar en l'emissora i anàvem allí pues, a fer-los companyia, a passar el rato i algunes voltes hasta participàvem en algun programa. No obstant això, veus masculines com la de Luis Villalba, que formava part del Tot Radiofònic amb la col·laboració especial de José Queralt, amb el seu programa Aprenem Valencià, o Enric Ferris i la seva particular veu per a radiar els partits de futbol, entre molts altres, feien d'aquest projecte engrescador una veritable joia. L'emissora es consolidà com una veu integradora que acollia i difonia totes les mirades. Jo vivia en Faura i en l'escola ens ensenyaven poesies, ens ensenyaven contes i vaig vindre a l'emissora a contar un conte. Tindria a lo millor 10 anys o així. I encara està ahí, el conte no te s'olvida perquè el que t'ensenyen en l'escola és per tota la vida. És com les coses de missa, que era el que ens ensenyaven entonces. I això és la meva experiència, però també veníem a demanar discos. La emissora integrà a Quartell i als pobles de la rodalia, perquè no se distinguia molt si venien més de Faura, menys de Quartell. Home, Quartell molta gent, però que venia molta gent de fora també. Aquest principi d'integració crec que va ser molt important. Donaven informació des de Ports d'entonces els equips que teníem així de futbol, que n'hi havia 2 equipos, uno en Quarts i uno en Benifairó, que tenien molta rivalitat i entonces ahí també aprofitaven per dir-se el que volien uns d'altres. I el salt a la fama? Doncs sí. També, mentre la companyia teatral local presentava les seues obres, altres veïns provaven el seu talent als micros de la més que consolidada Voz de los Valles. Quan eren xicotetes anàvem a l'emissora, que ens feia molta il·lusió cantar i cada una cantava la cançó que li agradava. Jo m'agradava Campanera i canté Campanera. La gent es va sentir identificada amb aquelles veus que any rere any, tot i que començaren del no-res, van aconseguir consolidar-se com un mirall al món des de les valls. Per la nit també teníem un horari que potser fèiem una nit sarsuela, hi ha 3 nits música selecta, que hi n'hi havia molta música bona, però bona, i en 33 revolucions en aquell entonces. I claro, evidentment, pues, la dona que actuava com la dona que escoltava eren referents uns d'altres. El pas del dúo dinàmico per la Voz de los Valles, així com la de Juanito, van ser sumament sonades. Entrevistes enregistrades en la memòria viva d'una audiència que encara reviu aquells moments. Tots els que venien a actuar així, tots passaven per l'emissora. Des del dúo dinàmico fins a tots. Però i a nosaltres vingué, però perquè teníem família així, en casa Carmen la Verdulera, la locutora i locutora de Ràdio Barcelona, que eren família, i pujaren, i poc més o menys, i ens havia dit com ho havíem de fer. I sí, ven les entrevistes, però a tots els artistes, Carmen Morí i Pepe Blanco, tot, perquè entonces així venia un fum, també. L'última de les locutores que deixà la seva empremta en la Voz de los Valles sigué Isabel Polonio, que junt amb la resta de l'equip
van consolidar un patrimoni immaterial per a les valls que no hauríem hagut de desaprofitar. Ha sigut una llàstima, perquè no queda res de lo que era i era una cosa molt bonica, perquè era bonica. I jo dic que hasta llevant-la, que per lo que fora no se volguera fer, però haguem pogut dir, ho tanquem, clau, així no ho toca ningú, i és una cosa sempre bonica pel poble. Una altra vegada, a vegades està papant-los pel poble. La voz de los valles, el tresor d'allò que va ser un patrimoni immaterial de la vall de Segó en veu de Dono.